El Càceres Baloncesto serà el primer rival de l'ICL Manresa a la Lliga Leport, que arrencarà oficialment aquest dissabte a 8:45 del vespre al pavelló del Congost. Tot i que inicialment el partit estava anunciat per diumenge a la tarda, que serà l'horari habitual dels partits a Manresa, aquest s'ha canviat per evitar la coincidència amb la jornada de l'1 d'octubre. El Càceres és un dels equips que es preveu que tindrà opcions, com a mínim, de poder accedir als play-offs. Nico Rakosevic ha renovat per l'equip de Càceres, entrenat per Nieto Boigas, un entrenador que iniciarà la seva cinquena temporada a l'equip extremeny. A Manresa s'espera el partit amb expectació entre els jugadors locals. El capità Jordi Trias explicava la importància que té guanyar el primer partit. Els primers partits són molt importants, no? És una manera d'obrir la llauna positivament i, com te dic, jo crec que sí, que és un partit important. Tampoc ens hauríem de menjar el cap si perdéssim, però, òbviament, començar davant de la nostra afició guanyant seria un punt. Els manresans arriben amb l'equip al complet i després d'haver ofert unes molt bones sensacions a la pretemporada. El partit el podreu seguir per Ràdio Manresa al 95.8 de la freqüència modulada, per radiomanresa.cat a internet i al Facebook Live de bàsquet a Ràdio Manresa.